tots nosaltres, l'Iker Freiria, del grup parlamentari PSC Units per Avançar, ell és el president. Bon dia, Iker. Bon dia. Estàs content de poder estar aquí amb nosaltres al Parlament? Sí, és un honor poder-me explicar aquí amb vosaltres avui a la tarda. Doncs primer de tot el que voldríem preguntar és que hem vist que el seu partit ha sigut acusat d'agredir a la democràcia interna d'Esquerra per, els expliquem, un pacte subterrani que han intentat fer, si no m'equivoco, el seu partit, PSC, juntament amb alguns membres d'Esquerra, excloent la cúpula dirigent i altres partits. Com rebretria aquesta acusació? Jo primer faria una apreciació, que és que no és cap pacte subterrani. Teòricament, quan van iniciar-se les negociacions per formar un govern i per establir un acord de la mesa, el grup parlamentari del PSC, juntament amb gran part del grup parlamentari d'Esquerra i els comuns, vam signar un preacord per presentar-lo a Junts per Catalunya, vam començar a negociar-lo i el preacord bàsicament tenia com a objectiu establir una majoria de consens a la cambra catalana per tirar endavant les polítiques socials que tant fan falta al país. Què va passar? Doncs que la mateixa nit, el diumenge, quan ja hi havia molta negociació avançada amb aquest pacte dels 4 partits d'aquesta majoria catalanista moderada, doncs les cúpules, cal recalcar que eren les cúpules i no les bases dels partits de Junts per Catalunya i d'Esquerra, van sortir com un bolet amb un pacte parlamentari amb la CUP que tirava pel terra tota la feina que havien fet durant totes aquelles hores de negociacions per establir un pacte d'esquerres juntament amb Junts per Catalunya perquè Catalunya adopti una posició no unilateral i que comenci a fer polítiques que interessen a tots els catalans. De totes maneres, Junts per Catalunya afirma que Esquerra va votar 2 cops i va sortir per majoria a favor d'aquest pacte que volíem fer. Aleshores, nosaltres teníem entès que havia sigut la part d'Esquerra que no era la cúpula del partit, que se n'havien desentès un cop ja s'havia votat aquest pacte amb la CUP i Junts per Catalunya. Bàsicament, va ser que al final, quan les direccions els van presentar els pactes, Esquerra és quan van votar i es van decantar cap al pacte independentista. Però fins a aquella votació que va ser a la nit, quan ens havien presentat aquest pacte tripartit amb els 3 partits independentistes, fins a aquell moment Esquerra s'havia cantat majoritàriament pel pacte amb el PSC i els comuns. Junts per Catalunya també els acusa de lluitar per la presidència del Parlament i per la presidència de la Generalitat sense cap escrúpol, rebutjant una proposta que consideren que els van fer, que és una proposta raonable, que un diputat vostre sigués vicepresident de la mesa del Parlament. Que quedi clar que això demostra que nosaltres no volem batallar per cadires. Perquè si el que volguéssim són cadires, sabent que per majoria ens toca ser secretaris i no vicepresidents, haguéssim acceptat aquest pacte amb Junts per Catalunya. Però preferíem que aquest pacte, que era neutre, escèptic, sense cap rerefons, sense cap objectiu polític, l'havíem de descartar. I com creu que hauria funcionat un possible pacte entre Esquerra, PSC i Comuns? Com creuen que l'hauríem pogut? Jo crec que hagués estat un pacte on no només haguéssim guanyat tots els 3 partits, sinó que hagués estat el país en general. Perquè penso que durant tots aquests mesos, i més que mesos, anys, hi ha hagut un desgovern a Catalunya que no ha portat res. L'únic que ha fet és tensar la corda, garantir un xoc de trens que no porta res bo a ningú. I pensem que aquest pacte tripartit d'esquerres hagués posat a l'eix principal de les polítiques socials, que és allò que més interessa a la població catalana. Pensem que aquest pacte hagués funcionat molt millor que un pacte que pensem que només té com a objectiu garantir una independència que no arribarà mai, però que en l'esfera social no té res a oferir als catalans. I no creu que tot i havent-hi aquest pacte, Esquerra hauria tirat més cap a l'objectiu d'aconseguir la república independentista? El tema és que, havent observat el comportament de molts dels diputats d'Esquerra, molts d'ells eren molt més pragmàtics i amb el pacte, amb el preacord de govern que havíem signat amb el PSC es comprometia a fer una reforma constitucional en el sentit federal que reconegués el dret a l'autodeterminació del poble de Catalunya i garantir una sortida política al problema, que era fent un referèndum a dir Catalunya. Per tant, que hagués participat tot l'Estat? Exacte. No. L'Estat negociaria per realitzar-lo, però només participaríem els catalans. Pensem que això també dona sortida política a un problema que Esquerra vol solucionar. I és per això que no entenem, perquè al final de la nit es van decatar cap a un pacte que és molt més buit, amb molt menys contingut que el que havíem signat unes hores abans.
I per què s'han volgut apropar més a partits com el PP, Ciutadans, en comptes d'altres com Junts per Catalunya? Creu que les seves idees són més properes a aquests dos partits? Bàsicament, amb el que explicava abans, la nostra primera opció era pactar amb Junts per Catalunya, amb Esquerra i amb els Comuns. Vam veure que Junts per Catalunya i per d'Esquerra no entenien que aquest pacte anava bé per Catalunya, nosaltres hi vam discrepar i vam contemplar la segona opció, que era un pacte constitucionalista, amb els partits, com vostè ha fet referència, Ciutadans, els Comuns, el PSC i el Partit Popular de Catalunya. Doncs passem a parlar de les comissions, un tema prou important, perquè avui ja s'està debatint com s'acabarà aquesta nova llei. Vostès tenen la vicepresidència de la Comissió d'Empresa i Coneixement. Alejandro Sánchez és el vicepresident. Creuen que serà difícil treballar amb Junts per Cat i Ciutadans? Jo penso que el PSC traurà la millor versió de si mateix a les comissions, que és una versió pactista, que el que no vol és bloquejar les comissions. Jo penso que farem bona feina contribuint amb tots els grups parlamentaris i penso que les propostes que es tirin endavant a les 3 comissions sortiran amb el màxim consens possible. I vostès estan disposats a cedir? Evidentment, vull dir, la negociació, com qualsevol pacte, implica cedir, implica fer concessions, perquè al final qui surt guanyant és el conjunt del país. I creu que els altres partits que comparteixen presidència en aquesta comissió també ho estan? Jo espero que sí, perquè si volem tirar propostes que garanteixin que el país tiri endavant amb una imatge que donem des del Parlament de Catalunya, que hi ha un consens, que ens hem posat d'acord, que hi ha hagut esforços, hi ha hagut concessions, hi ha hagut cessions per part de tothom, i això és la millor imatge que podem donar al país, que tots els grups parlamentaris, o la majoria d'ells, hem fet el que ha estat a les nostres mans per garantir que hi ha consens i es tirin endavant les propostes que es plantegen. D'acord, doncs finalment, senyor Freiria, li voldríem preguntar què farà el vostre partit a partir d'ara, què es proposa principalment? Doncs bàsicament la nostra tasca principal és a les comissions. Volem, en primer lloc, a la Comissió d'Afers Exteriors, tirar endavant una reforma de la llei de cooperació al desenvolupament que sigui una actualització de l'anterior llei que es va aprovar l'any 2001. Ens han fet arribar una proposta de modificació que hem esmenat en la seva major part perquè hem trobat que és molt poc ambiciosa, que és molt partidista, que té un rerefons més polític que tècnic, que és el que cal per tirar endavant polítiques de cooperació, i pensem que en aquesta comissió hi haurà molt bona feina, sobretot pel tema dels partits que hi estem integrats, sobretot el PSC, que s'hi esmerçarà, i en la resta de comissions on la mateix. Vull dir, farem que sigui el millor de nosaltres el que garanteixi que es tiri endavant una bona feina a les comissions. Moltes gràcies, Iker. Doncs fins avui A vostè. l'entrevista que us proposem a la televisió Infospuni. Esperem que segueixin gaudint de les nostres notícies dia a dia i molta sort en la seva tasca. Gràcies. Des de la política.